Hem preparat un documental on s'expliquen quins són els processos de privatització i mercantilització que hi ha actualment a la universitat, a les universitats públiques catalanes. I per tant, hem analitzat eh, com es prenen les decisions de les universitats públiques catalanes, qui són els responsables de les decisions econòmiques que s'han pres en els últims anys i que han portat a que les universitats públiques es trobin en una situació de crisi financera. El documental també eh, investiga en quins són els processos internacionals de privatització i com eh, tots aquests processos internacionals de lliberalització de serveis influents amb eh, les polítiques eh, universitàries. I per tant es tracta també de veure com totes aquestes polítiques afecten a, a el col·lectiu universitari. Hem preparat uns esquemes on s'explica qui són la gent que està ficada en els consells socials de la universitat, les universitats catalanes, les públiques i es tracta de veure quins, qui són els representants polítics que s'han nomenat pel Govern de la Generalitat i el Parlament perquè representin a la societat dintre de la universitat. Tot aquest treball que han fet les companyes amb aquesta investigació tan exhaustiva i tan curada, eh, Dota de sentit totes les mobilitzacions i totes les reivindicacions que porta fent el moviment estudiantil des de fa anys o que portem senyalant els culpables, portem denunciant tota la sèrie de, de calamitats i de barbaritats que estan, que, estan, que estan passant dintre de, la, de les seus universitàries. I amb aquest documental amb aquesta feina, el que fem és preparar-nos no? i i demostrar que tot el que portem anys reivindicant és cert i que no, no, som, no som quatre penjats que anem a cridar perquè sí, sinó que tenim molta raó i tenim molts motius per continuar mobilitzant-nos i per continuar la lluita endavant. Volem donar el punt de sortida amb un any ple de, ple de reivindicacions i que marquin un camí de cara a una possible, desitjable i ben merescuda, vaga indefinida en el proper curs 2014-2015. Com sabeu, avui, 24 d'octubre, hi ha hagut vaga general d'educació, des de la PUDUB, la Plataforma Unitària en Defensa de la Universitat Pública, no hem convocat la vaga, però sí hem convocat una jornada de lluita i hem convocat a la manifestació. No hem convocat a la vaga perquè políticament no hi estem d'acord en aquest ús de les eines col·lectives de lluita, com, com és la vaga. Ens sembla que la vaga d'avui simplement ha estat convocada per legitimar d'alguna manera socialment els sindicats pactaris de COCUS i UGT a més a més, també els, que, els altres, l'Austec, per exemple, que també està dintre del meollo i jugant al joc dels polítics, doncs nosaltres no hem convocat vaga per això, perquè creiem que la vaga d'avui no molestava a ningú. Les vagues es convoquen per intentar influenciar els mecanismes pseudodemocràtics que, que ens governen òbviament estem en contra de la llei verd perquè suposa retrotraure'ns a èpoques franquistes o fins i tot més fosques.